no tinc temps, em dóna son... Els llibres són cars, excuses per a no llegir. Però després volem que el nostre fill, nebodeta o net, sí que siga lector, Doncs sense l'estratègia adequada, el que podem aconseguir és que avorrisquen la lectura. Primer hem d'ajudar-los a desxifrar el codi da Vinci. Vull dir, el codi de l'escriptura. Quan comencen a llegir en veu alta, no els retraguem els errors, sinó aplaudim-los sempre els encerts. Tampoc val això de llits perquè sí, o perquè ho dic jo, ni menysprear els gustos dels xiquets. Què passa? Que vosaltres no començareu llegint Mortadelo o Pumbi? Deixem que siguin ells els qui troben els autors i els gèneres que més els agraden. I si trobem la tria inadequada, suggerim-los alternatives. Pensem en l'extensió, la temàtica o el llenguatge abans de proposar-los una lectura. I si s'avorrís amb un, hi ha milers de llibres esperant-lo. I més dies que llonganisses! A que detestaríeu la vostra sèrie favorita si vos feren resumir cada capítolet? Doncs parlar de llibres pot enfortir les relacions familiars, però sense examinar ni interrogar els fills i filles. Veus el teu amic Marc? Ell sí que ho ha provat tot, perquè llig molt, no com tu! Perfecte! Ja tenim un xiquet que odia els llibres, i pot ser també el seu amic Marc. Els bons lectors lligen per plaer, per evasió, per ànsia de coneixement, i no per guanyar-se un gomet verd. Fins que no t'acabes la novel·la, no hi ha ni tele ni internet. La lectura ha de ser una alternativa més d'oci, no un substitut odiós. Amb organització hi ha temps per a tot. En conclusió, si volem fer joves lectors, haurem de ser subtils i animar, suggerir, incitar i motivar. Mai imposar, ni obligar, ni forçar. Ningú es fa lector de la nit al dia. Si ens veuen llegint i els llegim regularment, potser aconseguirem que s'interessen per la màgia dels llibres.